Hola, què tal? Com estem? Aquí estem a primera fila amb en Joan Garrido. Què tal, Joan? Com estàs? Superbé. Molt content. Molt content de tenir-te aquí després de la publicació de Restart, un disc que ens ha agradat molt amb la Global Band una altra vegada més. Ja estàs a gust, no?, amb ells. Sí. Ja no saps... Pràcticament no deus no saber ni a dinar ni res sense ells, no? No, ja som un, ja som un conjunt i ja no sortim d'allà. Viuen a casa també, sí. Els tinc a l'habitació, sí. Ara pensava, quan hem concertat l'entrevista, dic, és estrany, he vist el Joan i està tot sol. Dic, on està la Globo? Sí, estan tots dinant. És que era l'hora de dinar, aleshores sí, s'han quedat allà i m'han deixat a mi sol. Que em sento raro també, és com si n'és despullat, sí. Oi? Clar, són com uns guardaespatlles, no? Sempre junts, sempre... Bueno, per demanar taula al restaurant també ha de ser més complicat, no? Som 200, no? Clar, no, quan vaig sol ho noto molt, perquè estic molt més ràpid. Sí. Bueno, escolta, Joan, el disc sona molt i molt bé, un disc que trobem versions d'altres artistes, també, i tot des d'aquesta veu així que li poses tu, així com tan romàntica, tan guai, no? Vull dir, ets com un... el Michael Bublé català, podríem dir, no? Sí, es podria dir que sí. Sempre m'ha agradat aquest... El mallorquí, també. Bueno, també. Les dues coses. Tot, més o menys. Sí, és un estil que m'agrada molt, que he fet sempre des de petit, que no era el normal, tampoc, és algo que bueno, que em diferenciava també de les altres persones. Sí. I jo sempre havia somiat en fer un disc així i la veritat és que amb la de Global Band és espectacular com ha quedat, sona increïble i és això, jo m'ho havia imaginat i no hagués sortit tan bé com ha sortit. No, és que ets un bon crooner. A la teva targeteta poses Joan Garrido crooner, sí, o no? Sí, ara m'estic pensant en canviar-me el nom i posar-me, sí, perquè queda bé. Sí. Escolta, hem trobat versions de clàssics de la música... però també de temes més pop, més actuals, com els temes de Charlie Puth, també, per exemple, el clàssic de September de Ruin and Fire, aquest popurrí de cançons i d'estils i d'artistes que has volgut portar-los al teu terreny, com està la selecció? Perquè vull dir, hi ha d'haver-hi mil cançons que t'agraden i que li vols donar el teu aire, no? Sí, són cançons que m'han agradat sempre o que m'han marcat. Per exemple, September és la meva cançó preferida, també la del meu pare, és una cançó que he escoltat sempre. Sí. I són cançons que jo havia escoltat moltes versions, havia escoltat molt, evidentment, la cançó original, i tenia moltes ganes de fer la meva versió. I mira quina millor manera d'utilitzar aquest disc per introduir-ho, no? I al final he volgut elegir aquestes cançons perquè per mi són com estàndards, no? Són cançons que s'escoltaran tota la vida, sí. I que perduraran i, bueno, es van versionant, i li volia donar el meu aire i ha sigut d'aquesta manera i amb els arranjaments de la gent que treballa en aquest equip, que són el Francesc Cassú i l'Adrián Guiardo, ha sigut un plaer i mira, així ha quedat. I segurament hi ha moltes cançons que s'han quedat fora perquè, clar, hi ha moltes cançons que et deuen haver marcat i que et deuen haver agradat i que potser en futurs volums, no? Perquè amb el que ha agradat a Restart segurament hi haurà més... No? Continuarà això? Continuarà aquest estil o què? Sí, jo suposo. Ara que ja han començat, sí, haurem de seguir, no? No, sí, hi ha moltes cançons. De fet, hi ha moltes altres que em vaig deixar que m'encanten i que les vull fer. I si es dona l'oportunitat, doncs seguirem treballant. Ara, com acabant de començar amb això, vam començar amb el tema de Nadal, ara vam treure això i ja estic pensant sempre en pròxims projectes i històries. Però sí, l'idea és aquesta. I quan vas escoltant cançons també d'ara, no sé si hi ha algunes d'ara, per exemple, d'algun estil, no sé, per exemple, t'imagines una cançó del Miqui Núñez portada en el terreny crooner? Per exemple, 10 minuts, com quedaria amb versió 6 més portant el terreny de Joan Garrido? Com seria això? Com podria sonar? Ho canto. Quiero darte más de dos besos, quiero perder el ave por tus huesos, pero no sé por dónde empezar. Algo així. Molt bé, jo crec que quedaria molt bé. Jo crec que el Miqui quedaria content d'aquest homenatge. Sí, quedaria content, sí. Hasta potser participaria i tot. Pot ser. Ja va venir el concert de Nadal, però potser en aquest concert també vindria. El de Nadal també va ser, ja és un clàssic, no?, escoltar Nadal les teves. També ja esperes ja que siguin les festes de Nadal per aquests concertets que fas i tal. Sí. Estàs segur sobre l'escenari fent aquestes versions? Tu passes bé, suposo, no? Imagina't anar amb tota aquesta banda. Jo és algo que m'imaginava de petit i no pensava que arribaria a fer mai. I sortir ja amb tota aquella banda tocant com toquen, és que està tot fet. Jo només he de posar la veu a tot això. I estic super a gust, amb el públic sempre super content. I sí, ja tinc ganes que arribi Nadal un altre cop per tornar a sortir. Però no haurem d'esperar tant, espero, per veure't en directe i poder veure amb la Global Band. Hi haurà gira de Restart? Et podrem veure en alguna banda? Com estàs preparant els propers mesos? S'estan tancant coses, encara no puc dir res, perquè... Sí. Són molt pesats, tots, és que tots són molt pesats. Vull dir una cosa en nostre favor, i és que sempre es diuen, no diu res, primera, perquè a lo millor encara hi pot haver canvis, i jugamos con la ilusión de la gent i la pròpia il·lusió,
i un altre és que no ens deixen, o sigui, no és que jo no em digui... Qui és que no us deixa que parlarem bé ells? Qui és que no? Qui és la persona que diu, no, no, Joan, no diguis res? És la mateixa persona que em pot despedir, aleshores jo em callo. Vale, doncs no ho direm, perquè no heu de fer fora el Joan, perquè està agradant molt al públic la seva música, i si el feu fora, què haurà de fer ara? Haurà de fer? Bueno, tornar a Mallorca, allà, algo farem. Amb la, sí, amb la guitarreta per aquí darrere, tocar sí. Una estona. Com el Cesc, que està sempre tocant per aquí a Barcelona, no sé, cada Colau li posi una multa, doncs ell va tocant, no? Ell va tocant, és igual. Passava des d'aquí a de Colau. Escolta, Joan, diguem que les cançons aquestes amb aquest estil estan agradant molt i et fan també ser una mica diferent de les propostes d'altres concursants que han passat, per exemple, a Doté, no? Sí. Els teus seguidors també t'han pogut escoltar fent les teves pròpies cançons. Ho tens una mica deixat de banda, això, o també estàs preparant noves cançons teves pròpies? Són dues coses que porto paral·lelament. M'agrada tant una com l'altra i estic treballant des de fa ja molts mesos i tal amb composició, perquè a mi m'agrada composar i m'agrada que els temes siguin propis. I sí, està treballant, està tot al forn ara i d'aquí poquet sortirà. No puc dir tampoc quan, perquè... Mira, és que tampoc t'ho deixen dir, tampoc quan, és que clar... No. Això tampoc ho vull dir jo, perquè és ja, que va, no, vale. Pràcticament perquè és que no ho sé encara, o sigui, com s'està cuinant i s'està fent... Ho està fent i no ho sap, sap quan acabarà la cuina, perquè clar, vigila que no se't cremi també, has de vigilar el forn, Si fos per mi ho trauria avui mateix, però és que encara no es pot. No es pot, perquè no està acabat de fer encara. Que quedaria una mica raro. Vale, vale. Sí, sí. Quin aire li vols donar? Podem saber una mica com sonarà o tampoc això? Bueno, es tirarà cap al pop. Més pop, vale. Alguna balada, alguna cosa així, sí. Però serà senzill o serà disc també? Ah. És molt pesat, de veritat. Ets com un polític, eh? Ets com un polític. O un futbolista, igual. Sí, sí, també. Sí, ha sigut un bon partit. Sí. No, hi haurà més d'una cançó, sí. Vale. No vale, serà vale. Un senzill, solament. I en els propers mesos, què t'espera? Abans de totes aquestes dates que encara no pots confirmar, ni res que pots confirmar, on veurem a Joan Garrido els propers mesos? On et podem seguir la pista? Bueno, sobretot que a les xarxes socials és on vaig penjant tot i que em poden seguir allà. I és com, sí, el mateix que diuen tots, no? Sí. Jo ja tinc el pilot automàtic posat i a veure què dirà el de sempre, el que diuen tots. Vamos. Doncs això, mira, si mireu les xarxes socials sabreu els primers que heu, quan surt el primer concert. I tant que sí. No sé per què fem l'entrevista, ja directament que si hem pogut dir Joan Garrido, digues les xarxes socials. Podrien haver vist un altre, ja està. Sí, mireu les xarxes socials, ja està. No? Sí, clar, ja directament. Allà s'enteran de allà, tot, no? Allà explico més coses. Allà pica de tot. Estàs també a TikTok, no? També a Instagram, bueno, tot arreu, una mica sí. Allò... Explicant-ho tot allà, no? Una mica de cada fa... A les entrevistes no. Allà explico més, no? Allà ballo també, ballo, sí? Canto... Sí, faig una mica de tot. Molt bé, molt bé. Doncs escolta, Joan, com que no ens pots avançar res, ni ens pots dir res, escolta, que enhorabona pel disc, recorda que ho has fet molt bé, has de seguir fent-te més discos d'aquests, que ens agrada molt com sonen, i res, tot el que pugueu saber sobre Joan Garrido a les xarxes. Mira, d'aquí, és que no ho sé encara, però pot ser que d'aquí poc hi hagi un aquí al centre de Barcelona. De concert? Sí. Ah, vale, vale. Pot ser. Alguna cosa que el centre de Barcelona diu, què serà, una cançó? Més del que dius de qualsevol altra. Ja ens ha dit més que qualsevol altra. Joan, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies.